és la, això és la majestat de Caldes de Montbui. El cap és d'època romànica i el que estem fent és recuperar tot el que és el treball de talla de la, del cap. Quan va arribar, la peça estava absolutament fosca i el primer que vam fer és identificar quines eren les capes que tenia la cara, els diversos nivells de policromia que tenia la cara, i en la cara s'ha deixat l'última intervenció de la policromia que tenia, que no correspon a època romànica. Per contra, el treball que té el cabell, que sí que és d'època romànica, sí que hem considerat oportú, tenint en compte que també estava repolicromat, eliminar totes les capes que tenia de repolicromia per anar a trobar i poder que quedi molt millor tot, que es vegi molt millor el treball del tall de la fusta.